d'Espace, que és l'Associació de Paràlisi Cerebral. M'han dit que us expliqui una miqueta a aquests nois tan macos que esteu aquí, qui som i què fem, perquè sapigueu el per què estem aquí. Bé, Espace és una associació que la van fundar uns pares fa molts anys i era perquè hi ha uns nois que tenen una malaltia, que és una malaltia per tota la vida, i que tenen unes certes alteracions a nivell físic, i que aquí en tenim tres de molt macos que ens han vingut a acompanyar, no? I llavors Espace es va crear fa molts anys per ajudar aquests nois, ja des del punt de vista de l'escola. Nosaltres tenim una escola d'educació especial, que és per aquests nois que són de la vostra edat, molts d'ells, no? Després tenim serveis mèdics, tenim centres on ells poden anar a fer activitats i tenim una residència. Llavors, perquè aquests nois puguin en el futur fer una vida el més normal possible i ser feliços com sou vosaltres, necessiten molta ajuda. I a través d'aquestes iniciatives la gent ens coneix i ens ajuda amb tot allò que pot. Bé, jo el que voldria en tot això és donar les gràcies primer al Carles Aguilar, que ens va triar a la nostra associació com a motiu d'aquest repte esportiu tan important que farà durant aquests dies, durant tota aquesta setmana, que recorrerà tot Catalunya de nord a sud, de quasi més de 400 quilòmetres, això ja ara ho explicarà ell, i agrair primer al poble de Portbou, que ens ha acollit tan bé i que estem tots molt agraïts, el regidor, l'alcalde, la Policia Nacional, els Mossos, la Guàrdia Civil, l'escola, els representants de l'escola que tenim aquí, i alguns que segur que en deixo, però bueno, moltes gràcies a tothom. També a tots els d'Espace, els nostres col·laboradors i amics que ens han volgut acompanyar, perquè aquesta sortida durant uns metres, uns quilòmetres, acompanyarem el Carles. I bé, ja moltes gràcies a tots i li passo la paraula al Carles. Gràcies.